T'imagines viure en un lloc remot on només hi viuen 256 persones? Avui et parlem d'una illa volcànica que està a l'oceà Atlàntic, entre Amèrica del Sud i Àfrica, en concret a més de 2.816 quilòmetres de Ciutat del Cap. Es diu Tristan Acuña. És una illa de les més remotes del món i us preguntareu per què us en parlem. Doncs bé, resulta que ha sortit a tots els mitjans de comunicació perquè estan buscant gent. En concret busquen un pastor que tingui experiència al Regne Unit i que vulgui anar-hi a viure. L'oferta de treball inclou algú que ajudi a desenvolupar la cria d'animals i cultius de l'illa. Fa uns mesos ja van demanar algun professor més per educar els 23 alumnes que hi ha en aquesta regió. No és pas que us estem animant a marxar a treballar-hi, eh? Però arran de la notícia ens ha agradat veure com viuen en aquest petit bocinet de terra flotant a l'Atlàntic del Sud. Com veieu, és una terra fèrtil, té un bon clima i volen mica en mica deixar de dependre tant de tots aquells productes que importen. També viuen del turisme. Cada cop més persones estan interessades en fer una visita a aquesta petita illa remota del món. Podeu veure com els nens van a l'escola, una de les activitats bàsiques de la població és la pesca, i sobretot, la pesca de la llagosta. D'altra banda, fa gràcia veure com encara avui en dia, per exemple, duen a terme activitats que feien els nostres besavis, com per exemple, filar. Com també sorprèn veure algunes construccions força diferents a les cases que estem acostumats. Ah, i una última curiositat, també es mengen els ous dels pingüins.